El grup parlamentari de Convergència i Unió pot fer la pregunta. L'honorable senyor Artur Mas té la paraula. Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, avui s'ha parlat de coses que no puc dir que no siguin importants, però n'hi ha una que no ha sortit a la llum i que crec que és obligació que avui el president s'hi pronunciï, que és concretament aquesta dada que hem conegut recentment, aquests darrers dies, sobre un fort increment de l'atur, tant a l'estat espanyol com especialment a Catalunya. Un increment que feia molt temps que no s'havia produït en la dimensió i en la magnitud que apunten aquestes xifres. Vostè sap que quan parlem d'aquesta situació, d'un cert deteriorament de la situació econòmica, des de Convergència i Unió procurem fer-ho sempre amb un to, diguem-ne, d'objectivitat i fins i tot de serenitat. Ara bé, crec que és innegable que les coses s'estan deteriorant. Aquestes dades són molt significatives i afecten a la gent. Són gent que s'estan quedant sense feina o que volent treballar no poden trobar un lloc de treball. Feia molts anys que això a Catalunya no passava d'una manera significativa. Per tant, jo crec que la primera condició per fer front a aquesta situació és que des del govern de Catalunya es transmeti confiança. I vostès no la transmeten, senyor president, perquè contínuament estan amb desavinences permanents i amb una sensació de descohesió dintre del govern que no genera confiança. Però bé, jo li pregunto avui si vostès tenen algun pla de mesures per fer front a aquesta situació. Valdria la pena que el país les conegués. Molt honorable president de la Generalitat té la paraula. Sí, gràcies, senyor president. Senyor diputat, segur que sobre la diagnosi de la situació econòmica estic segur que tindríem bastants coincidències. De fet, no és un tema que afecti exclusivament al nostre país, afecta el conjunt de l'economia europea i de l'economia del món occidental. Les causes són sobradament conegudes i seria llarg de debatre en una sessió de control parlamentari. I vostè sap també, com jo, el marge que tenen la Unió Europea, els governs estatals i, evidentment, també els governs com el nostre. També suposo que vostè és conscient d'aquestes limitacions. I, per tant, conscient també de les possibilitats de donar resposta a aquests problemes. I li puc assegurar que, evidentment, estem treballant i propostes estem en condicions de posar en marxa al llarg dels propers mesos per tractar de pal·liar aquesta situació. Des d'un govern, escolti, que és un govern que té cohesió. Si en algun moment aquest govern tingués un problema de cohesió, no es preocupi que vostè seria dels primers en enterar-se. Però no és aquesta la qüestió, senyor Mas. Senyor Mas, té la paraula. Miri, senyor president, que vostè no sigui capaç avui d'avançar alguna mesura important quan això afecta tanta gent ja és preocupant, però que em digui que jo estigui tranquil perquè de cohesió n'hi ha molta, home, això gairebé, si m'ho permet en termes col·loquials, és insultant. Perquè no sóc jo com n'he d'assabentar, se n'assabenta tot el país que vostès tenen problemes de cohesió. Vostès aproven un pla d'infraestructures en el govern i el mateix dia els portaveus del Partit Socialista i d'Iniciativa per Catalunya, que si no recordo malament formen part del mateix govern, diuen coses absolutament diferents sobre el quart cinturó, que resulta que és una infraestructura bàsica pel país. Això no és descohesió? Això és un problema del senyor Mas o de Convergència i Unió? Avui el delegat del govern a Tarragona, el seu, el del govern, diu que, ho tinc aquí, li puc ensenyar, que escolti, que l'aigua s'ha de portar de tot arreu, fins i tot de l'Ebre, si és necessari. Aquest és el govern que els representa a vostès, a Iniciativa, Esquerra Republicana, etc. Això és d'avui, El cacau que vostès tenen organitzat amb les universitats catalanes públiques sobre el tema de recerca no és un problema de cohesió amb la pròpia societat, de confiança. I escolti'm, i no m'invento res, el senyor Ridao diu els que votin el PSC perjudicaran a Catalunya. El portaveu del que li dona suport li diu que votar-los a vostès és perjudicar a Catalunya. Això no és descohesió? Doncs escolti'm, senyor president, faci el favor, faci de president ja que ho és. Té la paraula molt honorable president. Bé, miri, les declaracions que puguin fer candidats de les diferents formacions polítiques en el seu paper de candidat estan en el seu dret de fer-les. Però miri, vostè no confongui els titulars de les hemeroteques. Hi ha titulars de les hemeroteques i titulars que passen a la història. A vostè li preocupen especialment els de les hemeroteques, no? A mi no em preocupen excessivament, no? Vostè té una percepció
que jo no tinc i que no té la majoria de la societat catalana. I a l'enquesta del CEO, última, em remeto també. Miri, jo podria parlar aquí de les coses que estem fent i del programa per a l'habitatge i dels 2 decrets que aprovarem de manera molt recent al llarg de les properes setmanes, entre altres coses per pal·liar precisament la desacceleració del sector de la construcció i de la construcció residencial, que és on s'està generant atur. Podria parlar de tot això, segurament no és el moment de fer-lo, vostè tampoc ho ha fet, sinó que ha aprofitat el tema per fer una desqualificació global del govern, que és el que ens té acostumats. A parlar, sí, d'una situació de falta de cohesió. Escolti, parlant de cohesió, segurament miri més a casa seva, miri els seus candidats que necessiten inventar-se consells assessors que no existeixen precisament per tapar les seves carències, senyor Mas.